A Catalunya Ràdio, els viatgers de la Gran Anaconda. Please hear my anguish words of truth. Les llengües de l'anaconda. Sí, per tant, doncs, això que em diguis, escolta, parlem dels malgaixos, em passa molt una mica, és una passada per sobre, però... Tu parles de la manera de com donem la informació, sí, no? Sí. I a vegades m'ha passat, no sé si t'ha passat a tu, que alguna vegada, inclús en països de parla hispana, que preguntes alguna cosa i et miren d'una manera clarament... estranya. Veus que no han entès res, no? És a dir, que no n'hi ha prou en parlar la mateixa llengua o de fer servir les mateixes paraules, sinó que cal mirar més enllà. Més enllà. Mira, és que ho dius molt bé perquè... Gràcies. Jo també... No, Tot és improvisat, No hi ha res preparat, cap problema. No, jo ara també improvisaré. Jo vaig estar-me mig any a Guatemala i em passava el mateix. I m'havia trobat alguna vegada, però allà ho vaig veure molt més exagerat. A vegades anaves pel carrer i demanaves una adreça, perdoni, carrer tal, hi havia com uns instants allà d'un silenci que dius, o no m'ha entès, o faré més accent de Guatemala, o faré les Cs en castellà, això d'allà, i a vegades no et sabien respondre, es quedaven com parats, no? I és una cosa... El que a mi m'havien dit jo estant a Guatemala és que els que parlen castellà d'Espanya, diguéssim, els espanyols, doncs que són molt directes. Allà tenen tota una prosòdia. Allà, jo recordo a Guatemala que deien, entras a una botiga y demanaves una cosa, mire usted, comencen, mire usted, señora, ¿será que usted tendría tal cosa? Mire usted, señor, aquí no tenemos. Aquí la gent entra a una botiga, tens això. Sisplau. Clar, nosaltres, els europeus, mediterranis, nòrdics, no som directes a l'hora de... Molt més directes. I això que els llatins encara tenim aquella cosa que si ho compares, per exemple... Sí, comparat amb els nòrdics no som... Amb els nòrdics, si he anat mai a Finlàndia, he tingut algun amic finlandès, com també és el cas, quan vam tenir prou confiança, aquest amic finlandès que deia les paraules allò damunt amb una i a poc i poques i justes... Jo no puc entendre com van inventar Nokia. No, potser és per això, perquè necessitaven trobar una forma de comunicar-se. Sí. A veure, són una gent, des del nostre punt de vista, molt secs. Ells en tenen prou. S'inventen el mòbil, quina cosa. Sí, doncs quan vam tenir prou confiança, això fa uns anys, un dia aquesta persona, que era finlandès, encara ho deu ser, doncs... Sí, però això no es perd, no? Això no es perd. Doncs m'ho va dir, diu, ostres, és que vosaltres esteu tot el dia xerrant, gesticuleu tota l'estona... I em canseu. Sí, i us acosteu molt, i m'haig d'allunyar, i diu, ostres, que no sé què, i d'allò pensar... Dic, home, I era amic, dius? Érem amics, sí, ja fa anys, sí. Home, m'ho va dir en confiança, no m'ho va dir renyant-me, no? Un dia que va venir el cas, ja no recordo la conversa, no? Però allò que... I vaig dir, home, mira, potser sí que xerrem molt i a vegades tampoc acabem de dir mai res. Ja es veu. Parlo per mi, massa sovint. Escolta, David, benvingut, Moltes gràcies. Que no t'havia dit res encara. No, sí que és cert, perquè tu ara mateix vas parlant i vas movent les mans, els braços, és veritat. Llavors, hi havia un senyor... David Valls, lingüista. Hi havia una vegada un senyor que es deia Paul Gris... M'agraden els contes. Sí, o Paul Grais, doncs que va establir una norma que en deia ell de la bona comunicació. I va fer un principi que em va dir principi cooperatiu, amb unes màximes conversacionals, que en deia ell, doncs, les quals guiaven o giraven entorn a la interacció a les converses. No? I em va fer 4 d'aquestes màximes, i això t'ho llegiré una mica perquè s'ha de llegir una mica. La primera és la màxima de quantitat, que diu, no doneu ni massa informació ni massa poca durant una interacció. Per exemple, si jo pregunto què fa el teu fill... Que és molt suposar. Sí, i em contestes doncs, que està bé, ara ha començat la universitat i tot bé, doncs es considera que és una informació prou correcta, està adequada al context i no has donat ni massa ni poca. No? Si em contestes i et pregunto què fa el teu fill i dius, encara és viu, home, és poca informació i a més és equivocada. En principi, bé, si no hi ha un context de que estigués malalt o alguna cosa, així de cop i volta dient encara és viu... Home, sí, sorprèn, Sí, és una informació sorprenent, no es pot considerar gaire apropiada, no? No sé que després vulguis explicar alguna cosa, mira, ens va passar això i gràcies a Déu encara és viu, no? O, per exemple, si pregunto què fa el teu fill i m'expliques què he esmorzat, què he dinat, què he fet aquest últim mes, amb qui he anat i he deixat de fer, doncs també és inapropiat perquè m'expliques massa coses i tampoc ve el cas. Però hi ha determinades cultures que quan es troben
s'intercanvia tot un seguit d'informació de com està la família, com està els àrabs mateix, vull dir que s'està una una estona. Ara anirem a això. Llavors, hi ha la màxima de qualitat. Diu que no diguem coses que creiem que siguin falses o sobre les quals no tenim prou evidència. Però estàs parlant dels periodistes. Jo parlo en general. Però això és molt aplicable als periodistes, Ah, sí, que a vegades diuen coses falses o sobre les quals no hi ha prou evidència. No es contrasten les fonts. Aquí podríem anar una mica... Si recordem... Malauradament, cada cop més. Sí, i amb internet ja vas a preu fet i la gent es creu tot el que surt, no? Llavors, si no tenim prou evidència, no diguem-ho. I amb això em remeto a un programa que vam parlar dels evidencials, doncs aquella gent que fan servir els evidencials. Aquests sempre tenen l'evidència. Però hi ha la màxima de rellevància. Diu que no diguem coses que no se diguin al tema de conversa. De fet, és una mica el que he dit abans amb la màxima de quantitat, no? Què fa el teu fill? Encara és viu. Home, això en principi no se diu a la conversa, no? Per tant, tinguem una conversa coherent. I llavors hi ha la màxima de manera que diu no sigueu obscurs ni ambigus ni incoherents. Hem de ser breus, clars, a l'hora d'expressar les nostres idees. O sigui, dir les coses clares. Què fa el teu fill? Doncs mira, ara va a la universitat i fa 2 dies que surt amb una noia. Però això són normes de sentit comú, no? Qualsevol conversa amb un mínim de sentit comú, teòricament, bé, clar, aquestes màximes. Clar, aquest senyor, el Paul Grice, ell va fer com una mena d'estàndard, unes normes de sentit comú que tu dius ara, no? Però, esclar, això realment aplica a totes les cultures, totes les llengües, tothom s'expressa així. Això serveix per tothom? Bé, la resposta diria pràcticament que no. És no. Que tu mateix abans has dit que hi ha cultures que quan se saluden hi ha tot un protocol de què fa la família, els pares, els fills, estan 10 minuts xerrant i ho han de fer perquè és que això funciona així. I ara això em sona una mica els àrabs que ho fan bastant quan se saluden, no? Per tant, aquest senyor va pecar una mica de voler fer una cosa com moltes vegades passa, no? Que volem fer una cosa que serveixi per tot el món i les cultures són molt diferents. Llavors, no tothom s'expressa d'aquesta manera. Ara, a petita escala, dins d'una mateixa família de casa, no? Pare, mare, fills, ja som tots diferents, n'hi ha un que xerra més, un que xerra menys, no? Però fins i tot entre famílies, uns tenen costums, es fan petons tots els dies, els altres no se'n fan tant, no? I ja, com hem dit abans, dins d'Europa, anem sortint, dins d'Europa, doncs els del sud d'Europa no són iguals que els del nord. I fins i tot els del sud, els italians tampoc són igual que els catalans, i els finlandesos no són... Fins i tot, mira, què et diré ara, fins i tot pels suecs, per la resta d'escandinaus, els finlandesos són secs. Imagina't tu. També ho diuen ells. Imagina't tu. I així arribem... I anar sortint, clar, llavors anem sortint i, per exemple, podem parlar d'algun lloc, per posar un exemple... Però tu m'has dit que parlaríem de Madagascar avui. Parlem de Madagascar. Va. Doncs anem a Madagascar. Què fan allà? Aquests principis veurem que realment no apliquen, no els hi serveixen. Per tant, aquest senyor va pecar una mica d'etnocentrisme, no? O sigui, de mirar-se el malic massa i pensar que tothom feia igual, no? Què passa a Madagascar? Que no xerren. Sí, que xerren. Que xerren diferent. La manera de xerrar és diferent. Llavors, què passa a Madagascar? Bé, Madagascar és una illa molt gran que hi ha a Àfrica, al sud, a l'oceà Índic. Parlo de memòria, però ho he dit bé, oi? Separada per l'estret de Moçambic, d'Àfrica. Molt bé. I què parlen allà? Doncs allà parlen una llengua que es diu el malgaix, que és una llengua austronèsica. Una llengua austronèsica... Això no és res lleig, No. És un nom que us heu inventat els lingüistes, no? Correcte, és una llengua, com diguéssim les llengües llatines, que hi ha el català, el castellà, etc., doncs una llengua austronèsica. El curiós de tot és que aquesta llengua austronèsica, és la família de les llengües austronèsiques, està emparentada amb llengües com l'indonesi, i ara si mires l'extensió de mar que hi ha pel mig, el malai... És el fanfar de ramal, els primers que van arribar. El malai de Malàisia, però a més està emparentada amb llengües com el samoà, i fins al hawaià i fins al Rapa Nui, que és la llengua que es parla a l'illa de Pasqua. Imagina't si tenim terra i mar pel mig. De fet, hi ha molts o alguns grups ètnics de Madagascar que tenen els ulls emmotllats i és de la influència dels primers colonitzadors de l'illa que van venir d'aquestes regions, de Malàisia. Però és que aquests, els que parlaven la llengua austronèsica original, la protollengua aquesta, venien de l'illa de Formosa, altrament dit Taiwan. Van sortir d'allà dins, i allà dins encara hi ha 8 o 9, ara dic de memòria, 8 o 9 llengües, que són les llengües, per dir-ho així, mare, que és des d'on van sortir aquesta gent, crec que ara fa uns 1.000 anys, o potser una mica més, i van sortir, evidentment, fa 1.000 anys, van sortir remant, i des de Taiwan van anar a Madagascar, i de Madagascar també van sortir remant cap a l'altre costat. No és que els de Madagascar hi anessin, sinó van sortir uns cap a Madagascar i els altres van arribar fins a Rapa Nui, a l'illa de Pasqua i fins a Hawaii. I tot el que hi ha pel mig, amb moltes excepcions, perquè no totes les llengües que hi ha al mig ho són,
Doncs moltes d'aquestes llengües és la família de les llengües més extensa del món. Imagina't, el curiós del cas és que d'on van sortir aquestes llengües, de Taiwan, les llengües aquestes de Taiwan, com que hi ha hagut la colonització xinesa, dels xinesos que es van escapar de la revolució de Mao i tot això, doncs aquestes llengües estan a punt de perdre's. Penso que aquestes són 8 o 9 llengües que queden, i no sé si tot plegat les parlen unes 500 persones, una mica més, i algunes s'estan a punt d'extingir, i em penso que alguna s'ha extingit. És curiós, eh? En canvi, les descendents d'aquestes llengües, com l'indonesi mateix, la parlen com 80 milions de persones. I el tagal, etc. Me n'estic anant de tema una mica, eh? No, estàvem a Madagascar. Però aprofitem. Ara ens anem a Madagascar. Dèiem si xerraven o no xerraven gaire. A veure, en principi, sí, no tenen per costum xerrar gaire. Per què? Perquè per ells la informació és una mercaderia, tal com ho veuen, la informació és una mercaderia valuosa, una cosa que dona prestigi en el context d'una societat força igualitària. Home, ja ho veus, tothom persegueix els mitjans de comunicació, no? Doncs sí. Dominar els mitjans de comunicació. Llavors, què es passa? Aquesta gent que són reticents a donar informació, per tant, doncs, a no parlar gaire. Els malgaixos, els habitants de Madagascar, viuen en pobles petits, tu que hi has estat potser ho podràs corroborar, on més o menys tothom es coneix, una mica com aquí els pobles petits, on hi ha pocs secrets, poca privadesa, i la informació que no és disponible de forma pública, la que no sap tothom, doncs és considerada força valuosa. Top secret. Top secret, allò que ell s'ha embolicat amb la veïna d'allà i d'allò. Això ho sap tothom, però no ho diu ningú. Correcte. Per tant, quan algú demana per alguna cosa és molt probable que no s'obtingui de forma immediata i de forma completa la informació. Segurament ens donaran una informació d'una forma més vaga, o a vegades respostes fins i tot parcials. Per exemple, posem un exemple. Si volem preguntar on va alguna persona, on vas? No? Aquí, doncs, potser diríem, si són més o menys amics, diríem, mira, em vaig a comprar una cervesa, que aquesta nit tinc una festa amb els amics, que escolta'm, que l'altre dia vam quedar, pam, saps? Típica conversa. Això ho preguntes a un conegut, a un malgaix, i et diran, potser me'n vaig una mica cap al nord. Potser. Una mica. Una mica. És a dir, que vés a saber on va. Això mateix. No? Vés a saber on va. I amb això... Aquesta gent, el WhatsApp, el Facebook, no deu haver triomfat gaire. Doncs segurament que no. Segurament que no. El cas és que, esclar, si tornem a les màximes aquestes d'en Paul Grice, que havíem dit al principi, ja veiem que aquí ens estem saltant la màxima de quantitat, perquè dius, on vas? I et diu, no, potser una mica cap al nord. Dius, home, aquesta informació falten coses. I potser també la de rellevància i de manera, no? Aquí pensaríem que s'ha enfadat amb nosaltres. Clar, alguna cosa que no perquè sabem. M'estàs donant un missatge que en principi és una mica ambigu des del nostre punt de vista. Què li passa avui amb el Manel? Clar. Sí. Llavors, què passa aquí? Aquí hi ha unes implicacions culturals per mantenir aquest tipus de comunicació, no? Que és que els malgaixos tenen una mica una reticència cultural a comprometre's públicament cap a qualsevol proclama per por a quedar malament si la proclama acaba sent falsa o acaba entenc perquè ens vam perdre tantes vegades. Ells volen, bàsicament, el que volen és evitar agafar qualsevol responsabilitat per la informació comunicada. No volen agafar responsabilitats. Per tant, donen el mínim d'informació. No els culpis de res. Clar, no fos cas que s'equivoquessin en donar-te la informació, no? Per tant, ells miren de no comprometre's a donar informació, miren de tenir-ho baix. No, molt prudent, molt prudent. Per exemple, si tu dius, quan és la festa major del poble tal o que sigui, segurament et diran, mira, no ho sé segur, o et diran, bueno, cap allà als vols del juny, una cosa així, malgrat que aquella persona és del poble tota la vida i segur que sap quan perfectament. És la festa major i poder és de la comissió de festes i poder l'està preparant. Doncs mira, ara m'estàs ajudant. I té el cap gros guardat a casa. M'estàs ajudant perquè allà és interessant de veure, per exemple, els enterraments, no? La festa del Famadihana que fan, que ja saps que tenen 2 enterraments, un que és provisional i un que és definitiu, i llavors entre un i l'altre passen uns quants anys i quan es fa el segon desenterren el mort. Però està mort igualment. Sí, desenterren el mort, sí, està mort igual. I tant, perquè no és que n'hi ha un que és provisional i l'altre que... Sí, no, està mort. Però el mort ha d'estar mort. El que és provisional no és la mort, sinó l'enterrament. Sí, però el mort és mort. Tot i que ells el consideren encara com un mort proper, no el consideren un avantpassat fins que no l'enterren definitivament. I llavors tu moltes vegades vas anar preguntant a veure si sap algú on es fa l'enterrament, per això són tan inconcrets i no hi ha forma mai d'arribar a temps a una d'aquestes festes. Doncs deu ser això, una mica. Sí, deu ser això. Bé, ells tenen, hi ha com aquesta mena de por que tenen a l'hora de donar massa informació, no? A més també passa a l'hora d'anomenar el nom d'una persona, no? Miren d'evitar d'involucrar les persones. Llavors, quan li preguntes com es diu, diuen potser es diu Carlos o potser es diu Antoni? Sí, potser fan una cosa així, tampoc hi ha estat, jo ara això em baso una mica en la teoria, però sí, són molt vagues i miren de no donar gaire informació ni el nom de la persona, potser ha sigut aquell, potser no ha sigut aquell, etc. Fan una cosa així. Llavors, quines conclusions podem treure'n de tot això? A veure. Doncs que no hi ha una sola manera de comunicar-se,
que no hi ha un estàndard de dir allò que dèiem al principi, de que jo vaig estar a Guatemala o finlandès, no? De que nosaltres, jo si pregunto com et dius, tu em diràs el teu nom, i aquí s'espera que la conversa vagi així, saps? I tampoc cal que em diguis, em dic Antoni Arbonès, bla, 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 vaig néixer tal, no, perquè no t'he preguntat, no? Llavors, les màximes d'aquest senyor, del Paul Grais, potser aquí sí que funciona a la societat occidental, i més o menys, perquè depèn de les cultures, però hi ha altres cultures que això no funciona. Per començar, hi ha altres cultures que tu no vas a un desconegut i li preguntes el nom, per exemple, no? Estaria molt mal vist, seria tabú. O quan preguntes per anar enlloc, potser no et responen, o et responen molt vagament, o com jo m'havia trobat a Guatemala, que no ho sabria dir, però potser no és usual preguntar l'adreça d'un lloc a Guatemala, perquè a més jo fins i tot recordo havent-ho preguntat a 3 persones diferents perquè no trobava el lloc, i les 3 persones que gairebé segur que eren de la zona em van donar 3 indicacions diferents, saps? Llavors, I vas poder arribar algun cop allà on volies? Sí, vaig arribar, vaig tornar i tot, si no encara estaria allà buscant-ho. Però sí, a més en una ciutat... Perquè et pots perdre molt, No, i a més en una ciutat que els carrers són una mica com l'Eixample, que són rectes, vull dir que tampoc té gaire complicació trobar les coses. Però bé, la conclusió és que és això, no?, que no hi ha un estàndard de comunicació amb les cultures, llavors no podem pecar d'etnocentrisme i pensar que amb la mateixa pregunta obtindrem el mateix resultat o la mateixa resposta arreu del món. Així que ara podem entendre millor perquè algunes converses de pau duren tant i tant i tant, i és tan i tan complex posar-se d'acord. Doncs sí, és possible que sí. Sí, tant. En David Valls, moltes gràcies. A vosaltres. Fins aviat. Adéu. Els viatgers de la Gran Anaconda. Segur que si d'ara endavant anem a Madagascar tindrem més elements per comprendre els malgats, conèixer els costums i la manera de ser de la gent ens pot ajudar en moments claus d'un viatge. Res més, som els viatgers de la Gran Anaconda. Manel Bernat i qui us parla, Toni Arbonès, amb la col·laboració d'Elisenda Sort, Hermínia Massana, Dolors Martínez, Joan Anton Ramoneda i Carles Dabot. Tots nosaltres us volem agrair la vostra companyia a l'hora que et desitgem que hagueu passat una bona estona. Aquí ens mirem el món amb les orelles. Fins aviat. Els latuames creuen que el cel és el riu que embolcalla el planeta i des d'allà surt la Gran Anaconda cap als rius de la Terra. És així com la vida sorgeix i s'eternitza. Segueix-nos també a facebook.com/Els Viatgers de la Gran Anaconda, al Twitter Gran Anaconda, a l'APP de Catalunya Ràdio o a catradio.cat.